Cugat, sé que no dorms. T'ho contaré tot. Has de saber-ho i vull que ho sàpigues per mi. Ho has endivinat. No costava gaire. Estimo l'Oleguer. Ja està dit. L'estimo i ell ho sap. I així la cosa és molt més greu. Oi que sí? Ara tu m'hauries de preguntar, serenament, com un confessor. I ell, què? Et correspon? Amb tota la sinceritat de què sóc capaç, et diré que no en tinc la certesa. Però em decanto a creure que sí. És igual, vaig a catar l'Oleguer. Vés-te'n, però amb la meva bufetada no. Torna-me-la. Pobre Cugat. Bèstia de mi. Pobrissó meu, ho sento. Els fills, per tu, han estat una font incessant de rejuveniment. Amb els fills, ja t'ho he dit, visc una altra existència. T'estic parlant del meu marit. Jo no em cansaria mai d'estimar el mateix home pels segles dels segles. Això sí, Cugat, a condició que no s'allunyi de mi. Sempre que no m'elimini de la seva vida. El meu orgull i la meva satisfacció exigeixen que em senti plenament una dona per un sol marit. Però et confesso que el descobriment de la teva felicitat em sobta. Et tenia per una dona confiada, tranquil·la i satisfeta. Doncs no és així, Cugat. Visc desosegada i sola, em sento molt sola. El meu marit, l'Oleguer, amb qui em vaig casar fa 10 anys, vés a saber on és ara. Entén-me, mai he pretès viure en un estat d'enamorament plenament infinit mutu. Haig de marxar, no tinc tabac. Tens el cotxe a la porta. Ja ho sé. Si tu fumessis sempre hi hauria tabac, no el trobes? Em fas retret a l'únic vici que tinc, és còmic. I a tu et sembla que et sàpiga greu que fumi, el meu únic vici? M'estimaria més que no fumessis, ja saps, però reconec que ets lliure de fer el que vulguis. Les dones, qui les detura? És curiós quan volen ser originals, personals, només s'executa una cosa, imitar els homes. Cabells curts, pantalons en moto, fer de metge, escriure novel·les i fumar infatigablement. Quin és el vostre problema? Bé, som parella i jo tinc sentiments cap a un amic meu, que es diu Oleguer. I jo tinc sentiments cap a la meva amiga que es diu Eulàlia. El nostre problema és que jo sento algo estrany, perquè a mi m'agraden els elogis del Cugat. I a mi m'agrada Mercè. Jo tinc sentiments molt forts cap al Cugat. I jo estimo l'Eulàlia. Com a burgesos que sou, l'únic que us puc dir és que sempre us caseu amb qui us caseu, acabareu avorrint-vos i no aconseguireu mai la felicitat.